Bé, bon dia a totes i a tots i, en primer lloc, moltes gràcies per assistir, encara que siga telemàticament, a esta roda de premsa que hem fet de manera ràpida després d'haver celebrat una reunió, com sabeu, amb el Departament de l'Àrea de Salut de Xàtiva Ontinyent, en la qual hem pogut conèixer l'evolució de les dades de la Covid a la nostra ciutat i en la qual també hem pogut compartir amb el director de primària i amb el director de Salut Pública les diferents inquietuds, les pors que d'alguna manera tenim els alcaldes i alcaldesses de la comarca i, en concret, en el meu cas com a alcalde d'Ontinyent, la situació a la qual ens enfrontem i, especialment, les mesures que, diguem, podem fer per tal de tractar de variar aquesta situació. S'ha valorat l'evolució de la pandèmia a Ontinyent al llarg de les últimes 4 setmanes, una evolució que ha estat creixent fins a este dilluns. De fet, vam començar en la setmana del 26 d'octubre a l'1 de novembre, vam començar amb 133 casos, el que suposava un índex del 544,78 per cada 100.000 habitants. La setmana següent, la del 2 al 8 de novembre, estàvem en 167, és a dir, 34 casos més, i per tant pujàvem ja a un índex del 846,81 per 100.000. La passada setmana, la setmana fins al diumenge, del 9 al 15 de novembre, vam pujar encara més, vam passar de 167 casos a 185 casos, el que encara pujava més aquest índex de contagis, duent-lo fins quasi el 994 per cada 100.000. I esta setmana, fins a dia d'avui, fins a dijous, s'ha vist una lleugera milloria. Per ara són 67 els nous casos que s'han donat d'alta, dic, des del dilluns, dia 16, i fins a avui, dijous, el que suposa que l'índex de contagi ha baixat a 711 en 32. Tot i això, diguem, aquesta dada el que hem d'interpretar-la és des d'una doble òptica. Per una part, des de l'òptica que Ontinyent continua estant en molt mala situació, continuem sent una ciutat que està en màxim nivell d'alerta sanitària, per tant, continuem sent una ciutat que no pot relaxar ni una sola de les mesures, però al mateix temps també és cert que podem llegir-ho des d'un altre punt de vista, que és que aquelles mesures de restricció de la mobilitat, aquelles mesures de tancaments que ficarem en marxa des del dia 6 de novembre, a poc, junt a les mesures de la Generalitat, han anat donant els seus fruits. Per tant, el que també hem detectat és que, per una banda, el treball fet des de les forces i cossos de seguretat al llarg, especialment, del cap de setmana, i per una altra part, la xocoteta conscienciació que a poc la gent va tenint, ha fet que en algo s'hagi vist disminuït els brots de caràcter social, tot i que han augmentat els brots de caràcter laboral. Això m'obliga, en primer lloc, a demanar a les diferents empreses de prevenció de riscos laborals que extremen les precaucions. Em consta que estan fent una grandíssima tasca, em consta que és moltíssim l'esforç que estan fent, però jo vull demanar-los un esforç extra. Vull demanar-los que extremem al màxim les precaucions en l'àmbit laboral per tal de també frenar el contagi en aquest àmbit i, per tant, anar a poc millorant les dates. Una vegada analitzada la situació, el que tenim molt clar és que hem de continuar en aquest camí. Això què vol dir? Vol dir que totes aquelles mesures que aprovàrem per decret del dia 6 de novembre, que eren mesures que estaven en vigor en un primer termini fins a este diumenge, dia 22 de novembre, van a ser prorrogades. Van a ser prorrogades seguint també la lògica del tancament perimetral decretat pel president de la Generalitat Valenciana, van estar en vigor fins al proper dia 9 de desembre, és a dir, fins a passar el pont de la Puríssima. En aquest sentit, vull recordar, per tant, que les mesures que continuaran en vigor són, per una banda, la suspensió de tots els actes i esdeveniments de concurrència pública, sociocultural, esportiu o lúdic festiu al municipi, a tots els espais municipals, places i carrers, incloent les visites programades a monuments i als edificis de propietat municipal. En aquest sentit, tot i que no és de competència municipal,
torne a demanar, per favor, a les diferents associacions de la ciutat que s'abstinguen d'organitzar actes fins passar el 8 de desembre, que aquells que estiguen ja programats, si és possible, se celebren a porta tancada o es suspenguen, perquè crec que és una obligació de totes i de tots continuar treballant en aquesta línia que ens permeta anar descendint d'aquestes xifres tan elevades de més d'un 700% de contagis. Per altra banda, es decreta el tancament del Teatre Echegaray, Sala Gomis, museus, sala d'exposicions de la Casa de Cultura, el Palau de la Vila, els centres cívics de Llombo, el Centre Integral de Majors de Sant Rafael, el Centre Cívic de Sant Rafael, la Casa de Cultura de Sant Rafael i la de la Vila, l'Hotel d'Associacions, així com les biblioteques públiques i sales de lectures i l'Espai Jove i la piscina coberta. Per altra banda, també es decreta, es manté, per tant, el tancament de totes les instal·lacions esportives municipals, a excepció de la seva utilització en competicions i entrenaments d'equips federats. Continuarà en vigor el tancament del centre ocupacional José Antonio Bodoque, del centre de dia Caixa Ontinyent i del centre d'inserció sociolaboral El Rogle, com vos dia, fins el dia 9 de desembre. Al mateix temps, es decreta també el tancament, la suspensió de tots els contractes que van lligats al desenvolupament dels diferents serveis que procedim a mantenir tancats i el tancament dels jocs infantils dels parcs i jardins de tota la ciutat, així com de les pistes esportives als barris i del pump track. Vull també anunciar la revocació de totes les autoritzacions que pel que fa a l'ocupació d'espais públics, de via pública o d'espais municipals, s'hagin concedit en aquest període de temps que abarcarà, com dic, fins al dia 9 de desembre. Per tant, quedaran revocades totes les autoritzacions. Igualment, es mantindrà la suspensió dels mercats ambulants de dilluns i de diumenge. Així mateix, el 50% de l'aforament de l'autobús urbà municipal continuarà mantenint la seva vigència i simplement també reiterar aquest consell o aquesta petició d'ajuda al conjunt de la ciutadania. Com dic, com he dit en diverses ocasions, des de l'administració pública, en aquest cas des de l'administració local, podem fer el que podem fer. Moltes vegades es qüestiona per què no s'ha procedit a aquest tipus de mesures més dures. Realment, nosaltres, com a àmbit local, com a àmbit municipal, hem pres totes aquelles mesures que estaven de la nostra mà, però també és cert que és essencial combinar la salut de la gent amb la situació en comú de la nostra ciutat. Per tant, jo crec que més enllà de les mesures que prenguem o que deixem de prendre, més enllà d'això, sí que està de la nostra mà ajudar a frenar o a doblar la curva de la pandèmia. Sí que està de la nostra mà perquè de nosaltres depèn fer cas o no d'aquestes recomanacions. De nosaltres depèn fer o no cas d'aquestes prohibicions. Per tant, reitere aquesta petició al conjunt de la ciutadania, actuarà amb responsabilitat. Jo soc conscient que duem molt de temps deixant de tindre moltes relacions socials, però crec que no ens queda una altra que continuar en aquest camí, que respectar les reunions de màxim 6 persones, ja siga en àmbit públic, ja siga en àmbit privat, de fer cas de cada una de les prohibicions i recomanacions que es fan des de la Generalitat Valenciana i des de l'Ajuntament d'Ontinyent i, per tant, jo crec que el fet que al llarg d'aquestes 2 últimes setmanes hàgim fet un xocotet d'esforç amb aquestes mesures i haver aconseguit que almenys mínimament hi hagi una llum d'esperança, el que significa és que tenim que continuar aquest mateix camí. Tenim que continuar aprofundint en aquestes mateixes mesures, en aquesta mateixa línia de treball que hem encetat i que a poc, ja vos dic, comença a donar els seus fruits. Per tant, demanar una vegada més comprensió, però sobretot demanar una vegada més responsabilitat al conjunt de la ciutadania perquè depèn de totes i de tots el poder frenar aquesta pandèmia.